Bon dia a tothom. Soc Virginia Larraz, cap de l'Escola Internacional de Doctorat de la Universitat d'Andorra i us dono la benvinguda al concurs de tesi en 4 minuts. Que degut a la situació actual que estem vivint, doncs, ho farem en dos formats. Un serà presencial en aquesta sala de la Universitat d'Andorra a Sant Julià de Lòria i un altre s'està retransmetint en vídeo per streaming, així que benvinguts a tots els que esteu aquí a la sala i els que esteu a l'altre costat de la pantalla. L'Escola Internacional de Doctorat, per tirar endavant aquest concurs, ha comptat amb la col·laboració dels científics de Big Bang Ciència, que amb el seu humor característic doncs, han ajudat als nostres doctorants a treure el millor de si mateix, que ara en breus moments veurem. En la línia del model educatiu de la Universitat d'Andorra, que planteja reptes als estudiants per tal de desenvolupar les competències, aquest any el repte que hem marcat als doctorants de la Universitat d'Andorra és comunicar la seva tesi en 4 minuts. Això vol dir comunicar-nos què estan fent amb un llenguatge clar, senzill, entenedor, en un temps límit de 4 minuts i amb un públic que no és especialista en el seu àmbit. Quasi res. En acabar les presentacions dels doctorants, el públic present i el públic que ens està seguint en streaming doncs, podrà votar a partir d'un enllaç que us farem arribar. Utilitzarem els criteris definits per la Universitat la University of Queensland de comprensió i de comunicació. I en funció d'aquestes valoracions s'establirà un guanyador. El guanyador tindrà un premi que consisteix en un kit per gravar vídeos i fer videoconferències. Doncs, sense res més, donem pas a la primera doctoranda, Anna Boada. Està desenvolupant la seva tesi sobre medicina regenerativa, tractament de l'artrosis amb teràpia celular. Anna. Gràcies, Virginia. Bon dia a tothom. Bueno. Comença el temps. Ahir tens el temps. Vale. Tu dins. Ja. Algú de vostès li fa mal al genoll? No? Tenen algun amic, algun conegut que li costi genollar-se, que li faci mal caminar, que no pugui fer l'activitat esportiva que vol? No seria estrany, de fet, perquè recentment tothom fa activitat d'esport, exercicis d'impacte i l'esperança de vida ha augmentat sorprenentment. No seria estrany, doncs, que algun d'aquest seu amic o conegut, o potser vostès mateixos, tinguessin artrosi de genoll. Què és l'artrosi de genoll? L'artrosi es defineix per una patologia articular que provoca dolor, inflamació a l'articulació i hi ha un aixafament de l'espai articular amb detriment d'un dany al cartílag. Es veu aquesta malaltia, que de fet parlem només del genoll perquè és l'articulació que més freqüentment s'afecta, a Espanya hi afecta 7 milions de persones. I és que, de fet, és la primera causa d'incapacitat permanent i la tercera causa de discapacitat laboral. És a dir, estem parlant d'un problema prou important a la societat. I vostès em diran, bueno, però hi ha les pròtesis de genoll, per què preocupar-se per una cosa que té solució? De fet, a Espanya, cada cop més s'han anat posant més pròtesis de genoll, el 2000 aproximadament se'n posaven ja unes 25.000, però jo els hi dic, tot i que hi ha les pròtesis de genoll, vostès estarien disposats a tallar el teu genoll, posar una peça de titani, una peça que sabem que té una vida, que no durarà per sempre, i més sabent que, sortosament, nosaltres podríem viure fins als 80 i amb una mica de sort fins als 100 anys? Bueno, fins ara no teníem massa més solució, però a finals del segle XIX, aproximadament, i fruit de la investigació en biologia, en teràpia celular sobretot, es va conèixer que hi ha unes cèl·lules que les tenim al nostre propi organisme que tenen capacitat per regenerar teixit. I un d'ells, el cartílag, que fins ara no hi havia cap teràpia que pogués regenerar-lo. El meu projecte, doncs, vol avaluar aquest tractament amb aquest tipus de cèl·lules, quin impacte pot tenir en l'artrosi, és a dir, podem curar l'artrosi? Com ho farem? Aquí a Andorra, en una clínica d'aquí a Andorra, tots els pacients que tinguin artrosi de genoll passaran per un procediment de liposucció,
Sortosament aquestes cèl·lules les tenim al greix, que tothom en tenim algun lloc o altre, passant per un procés de liposucció. Després, un laboratori que tenim aquí també, tenim la sort de tenir-lo, especialitzat en biologia, fan el processat d'aquest greix i extreuen una part del producte, que és la fracció vascular estromal. Allà és on tenim aquestes cèl·lules. Aquestes cèl·lules pretenem que després, un cop les injectem en el genoll, regenerin aquest cartílag. Com ho veurem si això ho fa? Abans de que faci aquest tractament, mirarem amb proves d'imatge, no, una ressonància magnètica, mirarem quin cartílag tenim i monitorarem aquests pacients, tant preguntant-li sobre la seva qualitat de vida, sobre el seu dolor, sobre la seva capacitat funcional, que anomenem, i després del cap de l'any veurem novament aquestes imatges si aquest cartílag el tenim una mica més engruixit, que en realitat és el resultat que nosaltres esperem. No només que el cartílag millori, que al final només serà una imatge, també que el pacient no tingui dolor, que pugui tornar a córrer, que pugui tornar a agenollar-se, que pugui fer la seva vida habitual. I doncs, amb tot això, sabent això, que aquest tractament pot arribar a fer això, vostès es posarien la pròtesi de genoll? Moltes gràcies, Anna. La següent doctoranda, Blanca Carrera, la seva tesi porta com a títol la formació inicial de mestres des d'un enfocament competencial i plurilingüe, estudi de cas del bàchelor en Ciències de l'Educació de la Universitat d'Andorra. Ai, li que hables? Això és el que va respondre l'Anna quan li van preguntar en aquell restaurant de Birmingham què és el que volia per veure. Ella estava molt orgullosa de la seva resposta. Què podia anar malament si des de ben petita havia estudiat anglès i francès com a segones llengües? El que ella no sabia era que els seus mestres s'havien centrat exclusivament en el treball de la gramàtica, l'ortografia, elements molt importants en una llengua, però s'havien descuidat de potenciar també l'ús d'aquesta llengua en una situació comunicativa real. Malauradament, aquesta experiència no és un fet aïllat i és probable que en aquesta sala hi hagi algun o alguna Anna que ha estudiat durant molt de temps una llengua, però després no ha sabut utilitzar-la en un context diferent a l'aula on la va aprendre. No es tracta, doncs, de memoritzar estructures lingüístiques i vocabulari de forma aleatòria, sinó de conèixer quin és el repertori més adequat segons la situació comunicativa i conèixer de quina manera l'hem d'implementar. A través de la meva recerca tracto d'esbrinar com des de la formació inicial de mestres es potencia aquesta competència comunicativa del futur docent. I és que un mestre que tingui aquesta competència desenvolupada no només serà un bon comunicador, sinó que a més podrà utilitzar-la a l'aula i preparar els futurs ciutadans per comunicar-se en el dia a dia. Pel que fa a la meva recerca, he desenvolupat un total de 28 entrevistes a responsables acadèmics, professorat i estudiants de formació inicial de mestres de Dinamarca, País Basc i Andorra. Totes elles són formacions basades en competències i el que tenen en comú és que integren com a mínim tres llengües vehiculars i fins a cinc. Davant d'aquesta realitat sorgeix la idea o la pregunta de recerca de quin tipus de pràctiques utilitzen aquestes formacions per poder potenciar aquesta competència comunicativa del futur docent. La resposta ha estat que, tot i que totes elles integren llengües diferents, la realitat és que coincideixen en el mateix tipus de pràctiques. Podem parlar, per exemple, de contacontes, podem parlar d'intervenir en debats i reflexions en diverses llengües i, a més, també, per exemple, explicar quina és l'escola ideal de cada mestre. Com podeu observar en cadascuna d'aquestes pràctiques, parlem, doncs, d'una exposició, també parlem d'una narració de fets i fins i tot treballem també l'argumentació d'un conjunt d'idees pròpies. El que cal destacar de totes aquestes activitats, però, és el fet que la llengua en totes elles no intervé només com un contingut que s'hagi de memoritzar, sinó que s'utilitza per poder comunicar, per poder expressar-se. Cal tenir en compte que altres universitats que vulguin implementar aquest tipus de pràctiques
hauran de veure que cal una formació basada en competències. Però quina relació té amb la competència comunicativa? Doncs bé, perquè aquesta competència comunicativa sigui significativa, hem de considerar, d'una banda, que no només intervingui de forma presencial a l'assignatura de llengües, sinó que flueixi de forma transversal per totes les disciplines. En una formació per competències també tenim activitats contextualitzades, de forma que la competència comunicativa és treballada per l'estudiant com si fos ell el principal que comunica. I a més, cal tenir en compte que ha de desenvolupar aquest estudiant un rol actiu. Això significa que no és només el professorat universitari el que parla, sinó també l'estudiant que argumenta i justifica. Si recuperem a la nostra protagonista, a l'Anna, veurem que si ella, anys enrere, hagués tingut un mestre de Dinamarca, del País Basc o de la Universitat d'Andorra, sabria que el que havia de respondre a aquell canvi de Birmingham era "I would like a cup of coffee, please". Gràcies. Molt bé, Blanca. Has clavat els 4 minuts, eh? Estàvem patint que s'acabaven els segons. Molt bé, molt bé. Donem pas al tercer doctorand, Francesc García. La seva tesi porta com a nom autenticació distribuïda i anonimat en blockchain i smart contracts. Abril 2020. Forbes, una revista digital, publica que 267 milions de comptes de Facebook amb les seves dades personals estan a la venda durant tot el mes de desembre del 2019. Juny 2020. BDFinibus publica també que Twitter demana disculpes als seus usuaris business per fuga de dades personals. La progressiva digitalització de la nostra vida diària fa que molts de nosaltres tinguem uns o diverses identitats digitals. Ja m'he liat. És igual, ja està. No. Gràcies, Francesc. És molt complicat això, eh? Molt complicat. Donem pas a la següent doctoranda, Sònia Gili, la competència de la cultura democràtica en la formació inicial de mestres. Bon dia a tothom. M'agradaria començar amb un petit exercici que estic segura que tots ens sabreu respondre al moment. M'ajudeu? Vinga, va. 5 per 5? 5, sí. 5? 25? 25. Ah, vale. 8 per 10? Fàcil, no? Fins aquí. Doncs ara us faré una altra pregunta que estic segura que no sabreu respondre tan ràpidament. Em sabríeu explicar per què en molts països, per no dir tots els països del món, encara existeixen totes aquestes paraules? És molt més difícil, veritat, respondre amb aquesta pregunta? Doncs perquè quan parlem de números és molt més fàcil acabar-se d'entendre amb la gent. Però quan parlem de coses, de conceptes que no són quantificables, que no són palpables, doncs és molt més difícil entendre's amb la gent. Em sabríeu, doncs, explicar el per què encara al segle XXI existeixen la discriminació, els prejudicis, la xenofòbia, l'homofòbia? George Floyd, ho sona, veritat? Doncs ell és un exemple dels milers i milers i milers de víctimes del racisme, de la violència, etc, etc, etc. I ara us preguntareu, i molt bé, i què? I com a societat, com podem canviar tot això? Doncs, senyors i senyores, en principis, els principis són els que en el vostre dia a dia apreneu i sobretot els principis s'ensenyen a l'escola, on se li en diu la cultura democràtica. La cultura democràtica no té com a resposta o un sí o un no, o un blanc o un negre, com les taules de multiplicar, per exemple, amb una resposta d'un número, sinó que és molt més complicat perquè el que busquem amb la competència de la cultura democràtica és la millora d'uns certs valors, d'unes actituds, d'un coneixement i comprensió crítica del món. I aquí el mestre juga un paper molt i molt important.
I em direu, val, si és el mestre, que juga un paper molt important, és ell el que ha de transmetre tots aquests coneixements, veritat, de la cultura democràtica. I qui em diu a mi que el mestre que tinc davant ja ha adquirit aquesta competència i té ell i l'aplica al seu dia a dia per poder-la després transmetre als estudiants. Doncs d'aquí recau la meva investigació. La finalitat de la meva recerca és fer una taula d'indicacions per poder fer el seguiment i l'avaluació d'aquesta competència, per garantir que aquest mestre, en un futur no molt llunyà, que estarà davant dels seus estudiants, tingui la capacitat i adquireixi aquesta cultura democràtica per poder-la transmetre als seus estudiants. Perquè no és fàcil ensenyar aquesta cultura democràtica. No és com una assignatura, les que coneixem fins ara, com les matemàtiques, la ciència, la biologia, que estan dintre d'una capseta, sinó que la cultura democràtica és una competència transversal. I em diré, què és això, transversal? Doncs aquesta cultura democràtica la portem allà on anem i el més important, ens defineix com a persona. Com a persona. Senyors i senyores, tingueu clar que els vostres fills o els estudiants que tenen que estan a l'escola no són els futurs ciutadans, sinó que són els ciutadans d'ara. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria. Molt bé. Donem pas al Carles Perea. La seva tesi porta com a títol la formació dual en el desenvolupament de la competència socioprofessional docent estudi de cas. Carles. Hola, em dic Carles i sóc un home de cafè. M'encanta el cafè. De fet, no sé si tinc l'oportunitat de passar per Santa Coloma, us recomano la cafeteria que hi ha a Santa Coloma. Aquesta cafeteria la porta el Miquel i el Joan. I si us haig de sincer, prefereixo que em serveixi el cafè el Miquel perquè té algo que m'atrau, no? I tot i que els dos siguin bons professionals, que arribar a la cafeteria, que et somriguin, sí? Que et portin el cafè, que et diguin, Carles, com estàs? Com portes la tesi? Bé, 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 gràcies, eh? Però sí que és veritat que a l'estar en un lloc professional el que fa és desenvolupar, et permet desenvolupar una sèrie d'habilitats, una sèrie d'actituds que atrau, no? I de fet a mi és el que m'atrau del Miquel, perquè quan no hi és el Miquel o té vacances no hi vaig gaire prendre cafè amb el Jordi, perquè no té aquesta... és més seriós, no? El mateix passa amb els docents. De fet, és que sou pares, sou mares, preferiu un docent que somrigui, no? Un docent que tingui aquesta connexió amb vosaltres, que no pas el típic docent seriot, d'acord? Aquest saber ser la persona, sí? Aquestes actituds, aquestes habilitats. De fet, el Miquel li deia, escolta, Miquel, aquest cafè que et surt tan bo, com el fas? Diu, mira, Carles, l'únic secret que hi ha és l'experiència. Porto molts cafès a l'esquena. I té raó, i és que l'experiència el que permet és que ens desenvolupem millor a la nostra pràctica, no? Sigui en una cafeteria o sigui en una escola, d'acord? De fet, per això és important que els docents facin les seves estades formatives i que la seva pràctica doncs, ens ajudi en el seu dia a dia. De què serveix que un docent estudi resolució de conflictes quan després no sap resoldre un conflicte, sí? Aquesta pràctica és molt important. Amb això de la Covid, i abans hem tingut aquesta taula rodona, no?, amb els experts, s'han hagut de reinventar. I el Miquel ara és el que estudia en cocteleria. Sí? A més ho fa online. I l'altre dia rebo un WhatsApp i em diu, baixa, que provaràs. I jo, bueno, provem, no? I de fet, sabíeu que existeix dos tipus de San Francisco? Jo no ho sabia. I em diu, i això, diu, mira, saps què passa? Que no només haig de fer el còctel, sinó l'haig de saber fer. I aquest saber fer també és important per als docents. Sí? És el que us deia, no? Com podem gestionar un conflicte? Com puc aprendre a gestionar un conflicte? Però si no sé resoldre, no? Doncs això, doncs ara estic a cocteleria i surten uns còctels boníssims. Llavors, això d'aprendre aquesta teoria, perquè amb aquest còctel ell ja va mesurant, no? Doncs quines són les proporcions d'alcohol o de suc, i aprendre aquesta teoria a través de la pràctica és el que nosaltres diem la formació dual. I amb els docents és superimportant, sí? Perquè es troben en situacions que potser a la universitat no es donen, i aquesta és la meva intenció de la tesi. Sí? Estudiar això.
A més, ja per conclusió, jo el títol de la meva tesi podria dir la pràctica al lloc de treball o a l'escola promou aquestes actituds i habilitats, però no, hem de posar coses acadèmiques, sí? I el títol és la formació dual, és a dir, què s'ha de fer, en el desenvolupament de la competència socioprofessional docent, estudi de cas. Per què estudi de cas? Perquè, evidentment, vull saber aquests docents que es preparen per a la seva pràctica com es desenvolupen, com tenen aquestes habilitats, no? Si tenen aquesta habilitat d'enganxar, com el Miquel, ¿vale? Especialment aquí, doncs, els seus companys, evidentment, amb els pares, aquestes estratègies. I ja, només per conclusió, els docents, n'hem d'aprendre molt, els cambrers. Gràcies. Moltes gràcies, Carles. Passem ara a Juan Jesús Lagadeiti. La seva tesi porta com a títol Integrate Analysis of the Social Metabolism of Andorra under the Musia SEM. Espera un moment. Que el títol és llarg, encara no havia acabat. Approach for the transition to a more sustainable model. Ara sí. Sí. Hola, bon dia. La Covid-19 ha generat en tots nosaltres un sentiment de viure dies estranys, no? De viure com de perdre la nostra normalitat. Ara, després de la quarantena, sembla que podem reprendre els nostres hàbits dins de la denominada nova normalitat, no? Però pot ser interessant reflexionar sobre si aquesta normalitat, ja sigui la nova o la vella, són realment normals, no? Com podem veure en aquest gràfic, realment la nostra normalitat és un esdeveniment extrem producte de la revolució industrial que va començar fa uns 250 anys. No? 250 anys semblen molts, però realment són solament un 0,1% del temps de vida de l'espècie humana sobre la Terra. No? A causa de la revolució industrial, pues, s'incrementarà la població d'una manera exponencial, solament durant el segle XX la població humana s'ha multiplicat per 4 i també és veritat que s'han assolit un nivell de vida material sense precedents. No està amb això, tot aquest creixement, tota aquesta profunda transformació no ha sigut gratis. Les nostres societats som addictes als combustibles fòssils i s'han generat problemes molt greus a nivell ambiental, com pot ser el canvi climàtic o l'extinció massiva d'espècies que posen en perill la sostenibilitat de la vida sobre la Terra. No? El fet bàsic de tot, el fet bàsic que hem d'entendre és que vivim en un planeta que té límits i necessitem d'una manera trobar noves percepcions, noves representacions, noves línies analítiques per entendre aquest fenomen. No? En aquest sentit, la meva recerca aplica una narrativa diferent de la narrativa convencional econòmica per estudiar el sistema socioeconòmic andorrà. Utilitza una narrativa que es diu metabòlica. No? Una narrativa metabòlica implica pensar en un sistema socioeconòmic com un sistema obert que necessita d'un flux constant de material i energia i expulsar residus per a mantenir la seva identitat. No? En essència, l'objectiu bàsic de la recerca és quantificar i comprendre els requeriments d'energia i materials que són necessaris per a mantenir Andorra. I una vegada tenint això clar, és possible vislumbrar un espai potencial per a un desenvolupament més sostenible. No? Entre els tres esperats de la recerca pues, es troben analitzar fins a aquest punt Andorra depèn materialment dels sistemes socioeconòmics o per què es portem fora d'Andorra coses que no s'agraden, com per exemple la gestió de residus més perillosos. No? També, l'idea de la recerca, se planteja una visió crítica o vislumbrar els possibles problemes de polítiques que estan sobre la taula, com per exemple la implantació massiva de vehicles elèctrics. En resum, la meva recerca no busca trobar solucions màgiques, sinó d'una manera reflexionar sobre el problema de sostenibilitat a Andorra sota un marc general de que Houston tenemos un problema, ¿no? Com diria el bo de Tom Hanks. No? De fet, en un món amb límits,
no hi ha solucions màgiques. Tot està interaccionat i la nostra, el nostre futur depèn d'una correcta relació amb el planeta. Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots els participants. N'hem tingut un problema d'última hora, que l'última doctoranda doncs, no ha pogut venir. És una llàstima perquè sabem que hi portava molt ben preparat. I per tant, doncs, passarem ja a les... D'acord, perfecte. Doncs, o bé podeu copiar aquest enllaç, o bé podeu fer una foto directament amb el vostre mòbil. QR, sí? Sí, sí. Tothom pot tocar. Sí. O copieu l'enllaç, o feu la càmera de reconeixement amb el QR. Veureu que en el qüestionari totes les preguntes són obligatòries. Com que l'última persona no ha pogut venir, la nota que li posem no la tindrem en compte, però poseu-li alguna nota, d'acord? Molt bé, doncs moltes gràcies a tots per les puntuacions, mentre l'equip d'informàtics processa amb els resultats. Doncs, acaba d'arribar i ens alegrem que hagi arribat ara. Participarà la Rosa Pons, estarà ja fora de concurs perquè el qüestionari ja s'ha realitzat. Entra Rosa Pons, factors de decisions didàctiques en l'ensenyament de les matemàtiques a nivell de secundària a Andorra. Bones i disculpeu. Això és una seguretat. Ah, vale. Intentaré no mirar-ho. Rosa, 4 minuts. Sí? Endavant. Endavant. Rosa, Vale. Gran final del Fortnite en categoria 15 anys. El Joan, el Xavier i el Manu hi participen, però abans tenen deures de matemàtiques. El Joan, el seu professor de l'Institut Espanyol, els ha demanat de resoldre equacions de segon grau incompletes. Però se'n recorda i ho comenta als seus amics. El Xavier, de l'escola andorrana, li diu que ells les han resolt fent lo de B quadrat menys 4C. El Manu, al Liceu, li diu que ells només han resolt de grau 1 i que fins i tot les hem programat amb Scratch. Està clar que no poden intercanviar la informació. Què està passant? Hola, sóc la Rosa Pons. I en la meva tesi investigo el factor institucional de les decisions didàctiques en l'ensenyament de les matemàtiques a la secundària d'Andorra. En concret, la resolució de les equacions. És a dir, com s'ho fa un professor per ensenyar les equacions als seus alumnes segons l'escola a la qual treballa. Diversos estudis han estudiat les dificultats i han demostrat les dificultats que tenen els aprenents quan s'inicien en l'àlgebra, en la resolució de les equacions, però s'obliden del professor. Llavors, s'obliden del professor. De fet, hi ha tot un ventall de tècniques per resoldre les equacions. I quines escollir? Quines es fan segons l'escola on treballa el professor? Quina clau donar a cada alumne perquè s'inicia en el món de l'àlgebra? En la meva tesi em fixo en les decisions didàctiques, aquesta problemàtica, i el meu objectiu és detectar l'impacte de les institucions educatives. És a dir, que prioritza el professor d'una escola o d'una altra per ensenyar la resolució de les equacions. He fet un repertori de totes les maneres que resolen les equacions en els programes, els llibres, els recursos, a l'abast dels professors de secundària de matemàtiques dels tres sistemes educatius. Se'm diu que he fet una anàlisi praxeològica dels documents institucionals. I les he contrastat amb les resolucions que fan els alumnes a les classes. He trobat
31 maneres diferents de resoldre qüestions. Us imagineu? 31 enfocs diferents en el si d'un país tan petit. Segons la classe d'un sistema educatiu donat, se n'ensenyen moltes o molt poques. En aquest cas, els professors i l'impacte institucional és una evidència. En un sistema educatiu d'una escola donada, s'ensenya el mateix concepte de la mateixa forma per tots. Clar, 31 enfocs a abordar pel professor és bastant difícil. I si, per exemple, el menú del liceu, pel que sigui, canvia d'escola, doncs el meu professor encara se li complica més la tasca. Amb les noves tecnologies ho pot fer. En la meva tesi proposo un model didàctic complet de la resolució de les equacions, tenint en compte la diversitat educativa d'Andorra. Es tracta d'enriquir el món digital i potenciar les tecnologies per acompanyar el professor per ensenyar de forma més oberta les matemàtiques. Escriure articles, investigar, fer una tesi, està molt bé, però per què serveix si no canvien les coses? Entendre, fer entendre una, dos, 31 tècniques, sí, clar, però el més important, és... Vale, bueno. Okay. No, bueno, volia acabar que el Manu i el Xavi i el Joan igual queden per veure la final, no del Fortnite, del Go, que la màquina al favor va vèncer i és un Go, és un joc d'estratègia matemàtic molt conegut. Sí. I gràcies a les tecnologies va vèncer. I igual ho podem compartir. Que tal, la meva conclusió. Molt bé. Gràcies. Moltes gràcies, Rosa, per l'esforç de venir. Enteneu perquè deia que era una llàstima que no estigués. Doncs molt bé. Ara ja fora de concurs en tenim tres doctorants que malauradament no han pogut venir i ens van avisar en temps de que era incompatible amb la seva feina, però sí que de manera voluntària han volgut fer un vídeo, per això queda fora de concurs, però sí que ens agradaria, i com el nostre objectiu és fer difusió de tot el que estem fent a la universitat, doncs ara projectarem aquests tres vídeos. Comencem amb la Carlota Díaz. A totes, avui en dia ens trobem en els inicis del segle XXI i això és sinònim a quasi a tot arreu del món de que estem vivint una revolució tecnològica i social. Què vol dir això? Doncs que ens trobem amb molta tecnologia en el nostre dia a dia. I aquesta tecnologia, en teoria, ens ajuda a portar millor, entre cometes, les nostres vides. És a dir, com veieu aquí en la fotografia, tenim els smartphones que ens ajuden a comunicar-nos amb la família, amb els amics, també ens poden ajudar amb els treballs o fer les tasques que pugui comportar la nostra feina o els nostres estudis. Però què passa amb la tecnologia que es troba a la sanitat? Realment aquesta ajuda del tot a que el dia a dia dels sanitaris sigui més fàcil? Doncs com podeu observar a la fotografia, no sempre és així. Actualment tenim les històries clíniques electròniques que moltes d'elles intenten ser intuïtives i intenten ser eficaces perquè els sanitaris disposin de més temps per atendre els seus pacients. Quantes vegades no heu sentit a una infermera dir sí, moment, que en 5 minuts que arribo que acabo d'escriure aquesta història i ara la tenc. Però quantes vegades heu estat a la consulta amb aquesta infermera i no us ha pogut mirar tot el que vosaltres heu volgut, perquè potser ha passat més estona mirant la pantalla de l'ordenador per poder omplir totes les dades que es necessiten dins de la vostra història clínica electrònica. Doncs bé, la meva investigació intentarà fer la transformació digital dels plans de cures d'infermeria, que són els registres que les infermeres utilitzen per poder incloure dins d'aquestes històries clíniques tota la informació dels pacients, però intentarà transformar-ho digitalment estandarditzant aquestes dades perquè el seguiment d'aquests malalts sigui més fàcil d'incloure dins de les històries clíniques electròniques. Aleshores, el llenguatge d'infermeria que s'utilitza en els plans de cures d'infermeria aquí a Andorra és el de la Nanda Nikinoch i la tesi s'intentarà agafar un d'aquests plans de cures d'aquest llenguatge. També el que la tesi s'intentarà és utilitzar l'estàndard internacional
de llenguatge mèdic que es diu SMCT, que és un dels més reconeguts a nivell mundial, per poder recollir aquesta informació i poder-la incloure dins de la història clínica electrònica. Com ho farem això? Doncs preguntarem a un grup d'experts quines són les coses que més s'utilitzen del pla de cures amb les enquestes i un cop l'estandaritzem amb el que realment s'utilitza, farem la transformació digital amb aquest tipus d'estàndard que us he explicat des de les 9, etc. I aleshores s'intentarà doncs, comprovar amb el treball de les infermeres si realment hem pogut disminuir el temps de registre electrònic de quan les infermeres treballen per poder fer o per poder tenir aquests 5 minuts més amb el malalt. Per tant, la implicació social de la nostra investigació serà aquesta. Moltes gràcies per la vostra atenció. El segon és el de Joan Apodaca. Hola, em dic Joan Apodaca. I ara us presentaré la meva tesi que estic fent al programa de doctorat de la Universitat d'Andorra. Llavors, imaginem-vos que estem a l'any 2030. I a continuació us presentaré les dades de malalts i de morts un virus a l'altre món. Tenim Wuhan, a la Xina. Les dades també de New York, als Estats Units. Les dades de Rio, al Brasil. Les dades de Marrakech, al Maroc. Les dades de Madrid, a Espanya. I les dades d'Andorra. Llavors, què podem obtenir d'aquestes dades? Com ja tenim un registre històric bastant ampli i més informació que la primera vegada, és a dir, en aquest exemple, 10 anys, podem obtenir diferents patrons, diferents tendències que podríem donar indicis de lo que passarà els siguients mesos. També podem sectoritzar a qui l'afecta més, a qui no l'afecta més, aquest tipus de malaltia. Doncs això és una mica el que estic fent a la meva tesi, però en el meu cas està tot relacionat a la neu i les allaus. El que estic fent és simplement el que es diu fer una caracterització espaciotemporal de l'activitat d'allaus a Andorra. I en aquesta tesi està tot molt relacionat amb la neu. La neu, que és un dels actius principals que tenim al país. El 4% del PIB ve directament d'aquest recurs. De totes aquestes activitats que fem a l'aire lliure i generen aquesta riquesa econòmica. Però podem dir també que un 30% del PIB ve de forma directa també de tot aquest tema de la neu. Llavors, és molt important conèixer molt bé aquestes dinàmiques per evitar el que serien tots els riscos i minimitzar la vulnerabilitat i l'exposició. Llavors, en la meva recerca, el que he fet i el que estic fent és cuidar tots aquests registres històrics que tenim arreu de tot el país, tant de les estacions d'esquí com dels informes i de les gestions de carreteres respecte a trellos i altres que s'han tingut al llarg del temps. També les dades històriques que tenim de les estacions meteorològiques, manuals o automàtiques, i com estan canviant aquests patrons a lo llarg del temps, tenint en compte la problemàtica del canvi climàtic. Llavors, estem sectoritzant el que seria la zonificació microclimatològica del país per poder presentar nous protocols i millores en les actuacions que s'estan fent fins ara, com tal de baixar la mortalitat i també l'accidentologia i despeses que pot provocar aquest risc. Finalment, estem intentant validar i provar diferents tecnologies que estem fent servir últimament en molts llocs, però que fins ara aquí no havien arribat, com poden ser les imatges satèl·lits en teletensió, que les fem servir per observació de allaus i estem veient a veure què potencial tenen, i també jugar amb les imatges de dron i els diferents models que podem obtenir, models en 3D, càlculs volumètrics, o simplement la recerca de persones o la revisió de mesures de defensa.
Moltes gràcies. Molt bé. I el darrer, que és el d'en Xavier Planes. Primerament, donar les gràcies a la Universitat d'Andorra per organitzar aquesta primera recerca i donar-me l'oportunitat de fer-lo 5 cèntims sobre el treball d'investigació. Bé, jo soc Xavier Planes, soc biòleg, tinc interessos socials i actualment soc doctorat a la Universitat d'Andorra amb el tema de recerca, els noms de lloc i els fenòmens geològics curiosos. Andorra com a casa d'estudi. Això és l'estudi dels geosindinòmics d'Andorra. I us podríeu preguntar, i per què aquest tema de recerca? Doncs jo m'atreviria a distingir dos grans tipus de raons. Unes que els explicaria més bé com a personals i unes altres com a turistes. Raons personals, sí, d'entrada, evidentment, per una qüestió de formació, però també, en gran mesura, per una motivació pròpia de recerca sobre aquesta matèria. M'apassiona la temàtica, la geologia, el sol i no. Podria dir que soc un entusiasta, que si jo hauria de dir un prim. També per aquestes altres raons doncs, que classificaria com a altruistes de caràcter social, fins i tot de país. Aquestes raons estan vinculades, estan fonamentades amb les característiques del nostre territori. Un país de muntanya, de 360 quadrats, un país de cols pendents, on hi s'entesen els fenòmens geològics perillosos, unes fans densament poblades, les on les estratègies de supervivència passen per conviure amb aquests riscos, amb aquests fenòmens geològics. Hi ha també, lògicament, una correlació de determinades en durar el coneixement d'aquestes zones afectades per aquests fenòmens geològics perillosos, unes raons encaminades a compartir aquests coneixements de la població, hi ha altres agents implicats en la matèria, científic, en la tècnica i administratiu, però d'altra banda també hi ha algunes altres raons encaminades a ajudar a projectar a Torre, el país com un territori pioner en l'estudi d'aquesta temàtica, els riscos i els fons de grau. Perquè entenc que hi ha un potencial molt interessant, molt prometedor, que pot, realment pot ser exportable. Què podem dir sobre la relació de domínia de la geologia estudiosos? D'entrada, posar l'accent en què aquesta relació, que pot semblar força evident, doncs ha estat una temàtica que no ha estat pràcticament desenvolupada. En aquest cas, aquest treball pretén obrir o encetar un ambient d'investigació, pretén en el fons treure rendiment, exprimir la informació que conté d'aquests dades. El treball parteix en què en zones de muntanya com Andorra es pot observar que sovint aquests fenòmens o els seus esdeveniments han quedat fossilitzat amb el nom que reben els intents que s'hi han vist afectats, que és l'interès. En aquest sentit, per exemple, Andorra trobem geosignoràrics transparents, que ens aporta la seva dosi d'informació, si no ens recorden algunes afectacions no massa llunyanes en el temps, i quan ens ocupen els de les llaus, les terres, els xeregans o els terrenys de llocs, i dels llacs en relació amb les llacades i les deliciades que estan més. Però en aquest territori hi ha altres geosintinònics més difícils de trobar. Són els de lloc de la llatina i que requereixen una metodologia d'estudi per al seu reconeixement i classificació com a geosintinònics. Una metodologia que expliquem i que desenvolupem justament en el nostre treball. És l'anàlisi fisiogràfica i toponímica comparativa, en què consisteix en la comparació geomorfològica de sèries de llocs amb noms iguals o semblants. Topònims del tipus, o sèries del tipus, l'autor, l'autuell, l'autell, llocs, o, eixelits, eixissavi, vacillosa, vixellosa, vixec, vixec, etc. I què hi ha dintre de la nostra recerca? Per exemple, que aprofitem l'estudi lingüístic d'aquests noms, perquè aquest estudi ens dona a conèixer dades sobre un interval temporal més o menys ampli en el que es va fixar un geosignal. I aquesta circumstància pot induir nom per nom una cronologia orientativa aproximada d'aquests elements. I això és molt important, molt rellevant en un geològic i de l'oceanòmics. En conclusió, doncs, podríem dir que el treball ens pot ajudar a reconèixer antigues zones afectades per fenòmens geològics, ens pot ajudar a intentar mostrar com els geosignals poden ser una eina per evitar lògicament aquests esdeveniments, ens pot ajudar a optimitzar l'evolució del risc, per exemple, en l'àmbit de la normalitat, i ens pot ajudar, quart, a aportar un gra de sorra al coneixement del debat a l'entorn de les típiques llengües que es van parlar en aquest debat. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs ja tenim el veredicte del públic i la presentació guanyadora ha estat
la DEM, la Sònia Gili, la competència de la cultura democràtica i la formació social democràtica. Ara tens 10 minuts. No, que gràcies, que tot i que m'he atrabancat, espero que per lo menys us hagueu adonat de la finalitat de la meva recerca. Gràcies. Bé, doncs moltes gràcies a tots els participants pel gran esforç que heu fet, moltes gràcies a tot el públic i fins aquí el concurs. Només comentar que ha estat gràcies a la col·laboració entre el Servei de Comunicació amb la Marta Tor i els serveis informàtics amb l'Aleix Dorca i la Carmina Espida i jo mateixa de l'Escola Internacional de Doctorat. Moltes gràcies i fins la propera. Thank you.